Ei, Naia, Biel, mireu què diuen al diari. El fred s'intensifica a les planes i les valls. Port del Comte, 4 graus centígrads i Guixeres, menys 8 graus centígrads. Però com és això? Que n'hauria de fer més fred a dalt de la muntanya? Això és perquè una massa d'aire fred s'ha ficat a la vall i l'aire fred és més dens que el calent. La densitat és la massa partit per volum. A menor temperatura hi ha més massa en un mateix volum i l'aire pesa més. Et vaig a demostrar que la densitat depèn de la temperatura i ho faré utilitzant l'aigua, que també és un fluid. En primer lloc, omplim un got amb aigua i posem glaçons. Mentrestant, escalfem aigua i omplim un segon got. A l'aigua freda li afegim unes gotetes de colorant blau i a la calenta colorant vermell. Tot seguit, enrasem cobrint una cartolina al got d'aigua calenta, tapem amb la mà i el girarem col·locant-lo sobre el got d'aigua freda i retirarem amb compte la cartolina. Mira, no es barregen. L'aigua freda, més densa, es queda sota i la calenta al damunt. Va, provem què passa si els dos gots hi ha la mateixa temperatura. Ostres! En aquest cas, com que hi ha la mateixa temperatura, sí que es barreja l'aigua. Tenies raó, Naia! Ara ja entenc això del fred a les valls. L'aire fred és més dens i es queda baix. Si l'aigua amb diferents densitats no es barreja, tinc una altra idea. Es podria preparar aigua amb diferents quantitats de sucre i afegir un colorant diferent en cada cas. No s'haurien de barrejar. D'acord, anem a veure què passa. Preparem una dissolució mare agafant un got i omplint amb 200 ml d'aigua, ficant 4 culleradetes de sucre i remenant. Aboquem 25 ml d'aquesta en un got més petit i li fiquem colorant blau. Tot seguit aboquem 40 ml de la dissolució mare i 40 ml més d'aigua. Li fiquem colorant vermell. Per a la següent dilució agafem 20 ml de la dissolució mare i 60 ml d'aigua. Li fiquem colorant verd. A l'últim got només fiquem aigua i colorant groc. Un cop ja tenim les 4 dissolucions, amb l'ajuda d'una pipeta, omplim una proveta o un got llarg en el mateix ordre en què ho hem preparat. Els colors no es barregen perquè cadascun correspon a aigua amb diferents densitats. Quin còctel més xulo ens ha quedat!